Establerts els primers ajuts per a les persones afectades econòmicament per la declaració d'estat d'alarma i, per tant, el confinament, que ha obligat empreses a suspendre la seva activitat i servei. A Catalunya, les persones autònomes podran percebre fins a 2.000 euros d'ajuts. Això sí, hauran d'acreditar una reducció dràstica i involuntària de la seva facturació com a conseqüència dels efectes del coronavirus en la seva activitat econòmica i també demostrar que figuren d'alta en activitats de les quals les autoritats sanitàries han decretat el tancament, així com també que no disposin d'altres fonts alternatives d'ingressos. El departament compta amb un pressupost total de 7 milions i mig d'euros per aquest ajut i pretén beneficiar unes 4.500 persones treballadores autònomes. Per accedir a aquest ajut cal estar donat d'alta al règim especial de treballadors autònoms de la Seguretat Social, al RETA, i amb domicili fiscal a Catalunya. L'accés a l'ajut s'aconsegueix mitjançant l'acreditació de pèrdues econòmiques en el mes de març de 2020 en comparació amb el mateix mes de març de 2019. Pels que fa menys d'un any que estan donats d'alta, la comparació se farà amb la mitjana de la facturació mensual des de l'alta del RETA. El departament atorgarà aquest ajut fins a l'exhauriment de la partida pressupostària i serà incompatible amb qualsevol altre ajut destinat a la mateixa finalitat.